El Prat ha acollit aquest dissabte la jornada sobre comunitats de l'economia social i solidària de l'àmbit de l'energia. Es tracta d'una trobada de 22 comunitats energètiques catalanes que han posat en comú estratègies de creixement. Organitzada per Som Comunitats, la trobada ha volgut generar estratègies per impulsar aquest tipus d'entitats i per fomentar noves comunitats energètiques arreu de Catalunya. Sí, en aquests moments el que estem creant és la comunitat, és a dir, necessitem crear aquesta organització de persones que s'ajunten per formar part del sistema energètic i ser influents. Per tant, això, sense una administració absolutament implicada, motivada i també picant pedra, no ens en sortirem. Les comunitats energètiques són agrupacions de diferents actors, tant públics com privats o particulars, que tenen per objectiu aconseguir un model energètic 100% renovable i sostenible des de la transformació social democràtica, un objectiu que és impulsat per diferents entitats, com ara les cooperatives de consum sense ànim de lucre, Som Energia i Som Mobilitat, entre d'altres. Bueno, ens dediquem sobretot a la comercialització d'energia elèctrica, és la nostra manera, diguem-hi, d'arribar a les sòcies, i a banda d'això també estem promovent plantes pròpies arreu de l'Estat. Llavors, a part d'això, estem promovent diversos projectes perquè les persones puguin autoconsumir més a prop de casa seva. Som un grup de persones sòcies que tirem endavant un projecte per compartir vehicle, amb tot el que implica, no? Reducció d'emissions de CO2, reducció de l'espai que ocupen els cotxes. Una trobada que ha tingut lloc al Prat, municipi on es troba la comunitat energètica més gran de l'Estat, anomenada Energia del Prat, que actualment té una projecció de generar 1,2 megawatts durant els pròxims anys mitjançant les plaques fotovoltaiques instal·lades a la ciutat. Hem començat ja a treballar tot el desplegament de que seria començar ja a compartir l'energia de les plaques fotovoltaiques que tenim repartides per la ciutat, perquè el següent pas que puguem ja fer sigui ja repartir aquesta energia. Amb la campanya que impulsa Som Comunitats, ara mateix ja hi ha 1.800 persones apuntades per activar noves comunitats energètiques, 54 comunitats energètiques obertes que sumen 1.700 persones sòcies i més de 460 comunitats en procés d'activació.